És per mi un privilegi presentar avui el doctor Navarro a l'Institut d'Estudis Catalans, doctor honoris causa per la Universitat de Lleida, doctor en Medicina a Barcelona el 1962, en els anys que ens vam conèixer. El Servei Universitari del Treball que feia solidaritat amb la classe obrera anant a construir corees, per exemple, o a donar classes d'alfabetització. Ell ja preocupat, per tant, per la qüestió social. Després va marxar a Suècia, Uppsala i Estocolm, on, com a la London School, a Oxford o a Edimburg, ja va estudiar polítiques públiques. Doctor a la Johns Hopkins el 1967, s'hi va quedar amb aquella universitat de professor i va ser catedràtic a partir de 1977. Continua avui vinculat amb la Johns Hopkins, per exemple, a través del programa conjunt de la Universitat Pompeu Fabra i la Johns Hopkins. Ha estat també professor a la Universitat de Barcelona i després, durant molts anys, a la pròpia UPF de la qual parlava. Assessor de l'ONU, de l'OMS, del govern Allende, de Cuba, va participar en l'intent de reforma sanitària dels Estats Units que va impulsar Hillary Clinton en 1963, treballant, per tant, a Washington. Aquí, en aquest seminari, hi té pel seu pensament marxista per lloc, i així l'acollim. No citaré la seva extensa bibliografia. El seu pensament actual està orientat a avalar el neoliberalisme en la línia que també ho fan altres autors importants com el Premi Nobel d'Economia Joseph Stiglitz. Als seus 82 anys, Navarro continua al peu del canó. Crec que ja fa seu l'eslògan utilitzat en la campanya de Bernie Sanders. Time is now. El temps és ara i tens la paraula. Gràcies. Bueno, m'aixecaré perquè m'agradaria veure-us, perquè si no, no us veig. I gràcies per invitar-me, encantat. Bueno, el que faré és, més aviat, no penso resumir el llibre, és massa extens, toca massa coses, però sí el que pensava, i després de comentar a la direcció, que potser el que seria interessant és extraure les tesis més importants i si són o no sostenibles. I des d'aquest punt de vista veure si ens ajuda a entendre el que passa avui en el món, però sobretot en els dos costats de l'Atlàntic Nord, que són els que jo conec bé, Nord-Amèrica i Europa, també el que passa a Espanya, que cita Espanya, també el que passa a Catalunya, que cita Catalunya, i en aquest aspecte veure què passa i si el que el Piketty ens diu ens serveix d'utilitat com a instrument per entendre aquestes realitats, com és les que jo conec. Aleshores, és important que no penso tocar temes com, per exemple, les propostes que fa, algunes d'elles molt suggerents, sinó què és el que ens està dient la línia principal. I el títol ja ho diu, El capital i l'ideologia. Aleshores, una de les tesis principals és la que diu que en Marx no era això el que ens ha permès explicar la història. En el Manifest Comunista, en Marx i l'Engels, que el pobre Engels mai se'l cita, diu la història, ja ho sabeu, assumeixo que, independentment de la vostra simpatia política, el Manifest és el document que s'ha llegit més al món, més que la Bíblia. Aleshores, tothom assumeixo que més o menys el coneix. Bé, d'aquest punt de vista, diu la història de tota societat fins avui, es va escriure 1848, no ha estat més que la història de la lluita de classes. El que ell diu, bàsicament, és que no és cert, que és la ideologia. Aleshores, ve a dir, la història de tota societat fins avui no ha estat més que la història de la lluita d'ideologies. Aquest és un punt clau. El que és sorprenent és que no elabora gaire què vol dir ideologia. En realitat, només al principi, dues pàgines. I això fa una mica difícil que quan vol dir aquest home en ideologia. Però el que és més provocador, en certa manera, és que assumeix una certa independència i autonomia de les ideologies i explícitament diu que el marxisme està equivocat
per creure's que la ideologia respon, en llenguatge clàssic de materialisme dialèctic, és en la matèria, en les relacions de poder, que aleshores a la distribució de poder, cada grup de poder unisina la seva manera de veure el món. Això diu que això no és així com ha passat. Que en aquest aspecte hi ha una ideologia que va configurant, es va canviant i que explica que les lluites grans siguin sobre la ideologia. No estic simplificant el que està dient, que ho està dient d'aquesta manera. I això és molt, molt impactant, però gran, molt, molt difícil d'acceptar-ho. Perquè inclús comença en què diu, això és el resum que estic ara dient, que comença, el llibre comença en aquesta frase. Totes les societats tenen necessitat de justificar les seves desigualtats. Sense cap raó de ser, l'edifici polític i social de la seva totalitat amenaça en esfondre's. Escolti'm, llegeixi de nou. Vostè està dient que les societats, i tenim que preguntar, qui les societats? Aleshores, necessita, a més, utilitzar el terme justificar. Escolti, per què necessita justificar? Justificar com sembla que té la necessitat d'explicar-se. M'explico. Però qui té aquesta necessitat? M'explico. I ells més, inclús en la promoció del llibre, posa la ideologia de la meritocràcia com que ha sigut una força determinant. Escolti, mireu el que diu en la promoció. Diu, el discurs meritocràtic i empresarial és sovint una còmoda manera de justificar qualsevol nivell de desigualtat per part dels guanyadors del sistema econòmic actual, sense ni tan sols haver de sotmetre l'examen, així com estimitzar els perdedors per la seva manca de mèrits, de talent i diligència. Bueno, saben què vol dir la meritocràcia. La meritocràcia ha sigut una ideologia enormement potent que ha mantingut a l'ordre perquè el creure's totes les classes socials, tots els sectors, aleshores accepten que els que estan allà s'ho mereixen i els que no, doncs mira, no s'ho mereixen. Escolti'm, això és una ideologia com una casa, però qui l'ha creat aquesta ideologia? Qui l'ha creat? Qui és la que promou? No sé si m'explico bé. Jo, si us plau, em moguin aquest al cap, perquè si no, no entenc si m'estic explicant bé o no. Aleshores, d'aquest punt de vista, és essencial que s'entengui que les ideologies responen a una categoria de poder. I això és el que ell nega. I això és molt important en quant a la seva tesi. Naturalment que ell centra en les desigualtats. I a l'explicar l'evolució de les desigualtats, històricament va mirant quines han sigut les ideologies dominants, que al convertir-se hegemòniques és la que marca la pauta d'aquella societat. Això és molt important. Aleshores, ell en realitat no ho nega, si una cosa és... I no vull, aquí no estic en un sistema de defensar un dogma o atacar un altre dogma i substituir un altre, no estic... Intento fer-ho d'una manera totalment objectiva científica. O sigui, des d'aquest punt de vista, hauria pogut dir, escolti'm, que no és suficient classe, lluita de classes, hi ha altres lluites, com de gènere, de tal... Molt bé. O que miri que això no és suficient. Molt bé, pot dir moltes coses. No, però és que diu, no, és que no és això. Això és l'altre, m'explico. I això és un element important. O sigui, en aspecte, assumeixo que la majoria han llegit el llibre, però des d'aquest punt de vista aquest és el punt clau. Hi ha un to, sí que, no diria antimarxista, però d'un quasi menospreci cap a tota una tradició que és comprensible perquè es parla de l'estratègia de tindre una necessitat mediàtica. Però, home, com científic, això jo no ho sento. M'explico. Bé, des d'aquest punt de vista, sí que aquest és un element molt important de la seva tesis. I és, aquí... Bé... Això no m'està funcionant. Bé, això fa que el no explicar, si ens quedem en ideologia però no explica i qui determina aquesta ideologia, queda bastant mancat
perquè el relat és una descripció de l'evolució de la distribució de rentes i de tant en tant de propietat, que en si és molt important. O sigui, la informació que té, ell té accés a una dades, a una font de dades molt important i és molt, molt interessant. Parla molt de política fiscal, que és un element molt, molt important, però que, com ja explicaré més tard, no apareix element de la causa d'aquesta evolució ideològica. I això en si frena molt en quant a la seva utilitat per entendre el que està passant avui en el món. Això és un element, jo crec, que sí que vull subratllar, perquè ho veurem inclús quan parlem de Catalunya. Aleshores, per què aquest llibre, ara és tan, tan important? Perquè crec que es pot dir que hi ha una crisi tremenda del capitalisme. I quan dic això, és una categoria política, no econòmica. Quan crisi, el capitalisme mai està en crisi. El fet que hi hagi una atur elevadíssim i tot això, això és part del capitalisme. La legitimitat del capitalisme és el que està en crisi. No sé si m'explico bé. Sí, avui hi ha una enorme crisi de legitimitat del capitalisme, que vol dir, estic fent una observació política, que les institucions polítiques no tenen ja legitimitat i estan sent qüestionades. I ell això no sols ho accepta, però és un dels components, i des d'aquest punt de vista aquesta legitimitat està amenaçada. I des d'aquest punt de vista diu que hi ha el parla del comunisme i ho presenta com un fracàs complet, parla que la democràcia ja no pren com mesura d'intervenció la redistribució de la renta ni de la propietat, i aleshores queda un buit, i és aquí on ve ell i fa un programa, i que en aquest aspecte pot ser els seus mèrits en quant a que les propostes sobre polítiques públiques que són molt extenses, etc. Però que, clar, la pregunta que s'ha de fer, i com ho pensa fer vostè? Si no ha parlat de les causes i diu una ideologia, aleshores vostè vol substituir aquesta ideologia per una altra basada en el seu programa. Però qui estarà a favor d'això? Quins són els agents que es mobilitzaran? Quins són les forces que aniran moguent la història? Segons l'esquema marxista, la classe treballadora és l'instrument de crear el futur. M'explico? Això ell ho desmereix, quasi ho ridiculitza. I, aleshores, d'aquest punt de vista, és aquí on ell ve i fa una proposta, però no analitza les causes del canvi d'ideologia i, per tant, no explica què és el que necessita per crear aquesta nova ideologia, que és el que ell presenta, que es diu el socialisme participatiu. M'estic explicant bé? Per favor, moguin el cap, perquè si no, no sé si m'estic explicant bé o no. Bé. Des d'aquest punt de vista, això és un element clau. Això és un element clau, el que estic dient. Perquè, des d'aquest punt de vista, el mèrit que té és que, com que en certa manera reprodueix el que és part de la sabidoria convencional, se li ha donat una gran visibilitat mediàtica. Hi ha molts autors, economistes, politòlegs, que han escrit això des d'una altra perspectiva, inclús marxista, i aquests no tenen aquesta visibilitat mediàtica. Això també s'ha de reconèixer. I Espanya és dels països en què la diversitat ideològica dels mitjans, inclús del món intel·lectual, és extremament limitada, per posar-ho d'una manera amable. Aleshores, d'aquest punt de vista, hi ha tota una visibilitat. Bé, però és que aquesta experiència ja la coneixem anteriorment. I és el que, en el manifest, en Marc ho diu clarament, que és, en el mateix manifest, parlen dels socialistes utòpics. En lloc de l'acció social, han de posar l'acció del seu propi engine. En lloc de les condicions històriques d'emancipació, condicions fantàstiques. En lloc d'organitzar gradual de la prioritat en classe, una organització de la societat inventada per ells. O sigui que en aquest aspecte és aquell de presentar molt bé un plan, un projecte, un futur, una ideologia,
I escolti'm, si vostè no ha explicat les causes d'aquesta ideologia, com pensa organitzar-ho, això? Quina és la gent per poder arribar a aquell instrument? M'explico? M'explico bé o no? És que és clau, eh? Perquè això era el que clarament es definia el model utòpic. Bé, això, el que estic dient, i no intento en absolut carregar-me'l, això vull accentuar, no sóc anti-Piketty, a més jo sóc proper i simpatia a una formació política la qual està explícitament apoyant i encara ho enfatitzo més que no dic res anti ell, però sí que tinc que ser, em dec a mi mateix i a l'audiència que sigui objectiu en quant, escolti'm, em sembla bé el que està remenant, no estic d'acord amb moltes coses que diu, altres sí, però és que i ens digui com ho fem. I això és un element important. Bé, des d'aquest punt de vista, vull ara tocar que això és també part d'una cosa que avui, i d'un pensament que és molt comú, i que els economistes són molt vulnerables. Jo tinc la sort de ser economista i politòleg a la vegada. I quan em trobo en ambients economistes en general, trobo que quasi economia serveix per despolititzar el que és profundament polític. M'explico? I és el que ell fa amb Piketty. El Piketty no és un document, ell diu econòmic, escolti'm, és profundament polític el que vostè està dient. Aleshores, perquè està ignorant el polític, i això en si és molt polític, si m'explico bé. Des d'aquest punt de vista, és un cas d'enginyeria social. No? Això jo llegeixo les pàgines econòmiques d'aquest país i renoi típic. És enginyeria, escolti'm, es dona compte de les conseqüències del que vostè està dient en quant a la qualitat de vida de la gent, etcètera, etcètera. No? Això són temes que ho trobo. I és la desaparició del context polític. I quan dic això, què vol dir? Que les causes d'aquestes ideologies es deu a les relacions de poder, a les que és una lluita de poder. I que part d'aquest poder és l'instrument que es diu ideologia, que està reproduït per tots els sistemes de creació de valors que dominen grups. I classe social és una categoria que encara és molt útil. És molt útil. I és des d'aquest punt de vista que la despolitització del que està dient explica que sigui també tan popular en les estructures de poder. M'explico? És d'aquest punt de vista que si jo dic que a Catalunya hi ha una lluita de classes brutal i ho puc demostrar que existeix, no em faran molt cas si no m'invitaran a TV3. I el que em preocupa és que els acadèmics joves ja tenen gran cuidado que en el futur potser no li donin la càtedra. M'explico? Aquesta és la realitat. En canvi, si ho dius d'una manera molt econòmica i no despolititzes, ja ets respectable. I la lluita és sobre qui és més respectable. Ja estem perduts. M'explico? És d'aquest punt de vista que és oportunisme en aquesta llenguatge econòmic en què es diu la ideologia que canvia però no es diu, escolti'm, i qui està darrere d'aquesta ideologia? Des d'aquest punt de vista, l'altre error, des del punt de vista científic, és que és interessant, és quasi intrigant, que es parla tant de desigualtats per tots puestos, és quasi de moda. Inclús Davos crea tota una sessió sobre les desigualtats, carai. I en cap puesto es parla d'explotació. És que quasi no existeix. Quasi mai utilitza el seu text el terme explotació. És que requereix una gimnàsia intel·lectual, que es parli d'igualtats i que no es parli d'explotació. És que és extraordinari. Doncs miri, això és fonamental, perquè no es poden entendre les desigualtats que hi ha al món sense entendre explotació. Què vol dir explotació? Jo ho dic als meus estudiants. Mira, A explota B quan A viu millor a costa que B visqui pitjor. Mira que és fàcil. L'explotació de classe. L'empresari explota el treballador si no paga conforme a la seva contribució a aquell producte.
Un home explota la dona quan els dos treballant en el mateix puesto i la mateixa temps, arriben a casa i la dona va a preparar el sopar i l'home se senta i veu la televisió. Explotació de gènere. Explotació de raça és quan al negre se li paga menys per ser negre. M'explico? I també hi ha explotació d'ambient. Això és important, que ara que es parla tant del clima, però és important que des d'aquest punt de vista també parlem d'explotació del medi ambient que afecta la qualitat de vida de la ciutadania. Quan, per exemple, la Volkswagen era conscient que estava creant dolor, estava creant toxicitat, estava creant sabent que els seus cotxes estaven contaminats, més del que inclús estava legalment permès. I es beneficiava a costa de la salut de la població i del medi ambient. Això es diu explotació del medi ambient. M'explico? Doncs mira això, tot això no s'entén sense la lluita d'interessos comuns que creen la seva pròpia ideologia i que uns guanyen i altres perden. I aleshores això s'introdueix a classe, a gènere, a raça, a nació i de l'ambient. I el que jo vull mostrar és que totes aquestes formes d'explotació estan relacionades i que classe juga un paper clau. Per entendre l'explotació de gènere, avui, en món capitalista, classe juga un paper clau i els mostraré en dades. És per això que em preocupa tant que l'explotació com categoria d'anàlisi no s'utilitzi. I clar, és tot un repte, eh? Escolti'm, com pot vostè explicar l'augment enorme de les rentes derivades de la propietat de capital a costa de les rentes derivades del treball sense pla d'explotació d'un per l'altre? És que és tot un exercici gimnàstic molt difícil, eh? I en canvi d'això no se'n parla, eh? Bé, parlem d'explotació de classe. Això ja no fa falta que ho subratllin aquí, però accepta que vull subratllar que hi ha classes socials, eh? És quasi... fa vergonya tindre que subratllar, segur que no fa falta aquí, però pensin que és que inclús les esquerres ja no utilitzen el llenguatge de classe treballadora. Mare meva, encara menys de lluita de classe. Aquest deu ser un trotskista. M'explico? Quan el Weber, les dues grans tradicions de pensament d'anàlisi en el món occidental va ser Weber i Marx. I Weber parla de classes i lluita de classes. No sols Marx. És interessant, eh? El que passa és que Weber diu que no és explotació, és domini. Es pot dominar sense explotar. En Marx diu, no, és explotació, m'explico. Però, escolti'm, no podem. Des d'aquest punt de vista, és interessant perquè ningú parla de classe social. Ja s'ha... és que inclús series a un nivell que ara som rics, classe mitjana i pobres. I res més. I sempre es passa de la... victimització de la classe mitjana, etcètera, etcètera. Doncs mirin vostès, les enquestes que s'han fet, inclús als Estats Units, a Alemanya, a França, i també en Catalunya es van fer, per la minoria de sobirats, fa anys, quan la gent se li demana, vostè és classe alta, mitjana o baixa? És lògic, diuen classe mitjana. Si se'ls demana classe alta, mitjana o treballadora, hi ha més catalans, hi ha més francesos, més alemans i més gent dels Estats Units que diuen classe treballadora que classe mitjana, inclús ara en els Estats Units, que és interessant, eh? I en canvi ningú parla de la classe treballadora, és que és interessant, eh? Bé, i és fonamental que això s'entengui. I quins són els instruments en què el poder de classe es tradueix? Moltes coses, els partits polítics. La classe treballadora va generar els partits socialistes, després socialdemòcrates, el Partit Comunista. Estic parlant dels dos costats del nord atlàntic. I la burgesia va crear els partits liberals, de certa manera també la democràcia cristiana. El món de treball va crear els sindicats, el món de la capital va crear els patronals, i això continua sent un element clau. Aleshores, hi ha indicadors d'explotació, que ara els analitzarem, que són les rentes del capital versus les rentes del treball,
les desigualtats en el ventall salarial i la pobresa relativa, això en parlarem. I aquí una tesi molt important, que empíricament mostraré que és certa, que major força la té la classe treballadora, menors són els indicadors d'explotació de classe, que sembla obvi, però és que també mostraré també menor l'explotació de gènere i menor l'explotació de raça i menor l'explotació ambiental. I això són coses empíriques que es poden provar. I això té unes enormes conseqüències, perquè un dels problemes que hi ha, que el Piketty descriu però no explica, d'Estats Units, i un país que jo conec, he viscut allà més de mig segle, i aleshores no entén Estats Units, aquest senyor. Des d'aquest punt de vista, en Estats Units l'element de classe juga un paper clau, però és que el fet que no es parli de classe social en aquell país és en si un indicador del nou poder de la classe dominant. A més poder de la classe dominant, menys es parla de classes socials en un país. I això és un exemple d'aquest país. Bé, des d'aquest punt de vista, aleshores, mirem ara què ha anat passant en quant a l'evolució en la distribució de rentes. Mirem ara. Mireu, aquesta és l'evolució de rentes del treball des de els anys 80, en realitat ja va començar una miqueta antes, però podem dir a partir dels anys 80, en aquests països, que són els països que serien després la Unió Europea dels 15, que com saben és la gent més, és els països més desenvolupats de la Unió Europea, Alemanya, França, Itàlia, Regne Unit, Espanya i Estats Units. Bé, i baixen d'una manera molt notable en els anys 2012. Aquestes són les dades que mostren que la distribució de rentes molt, molt marcada disminueix d'una manera molt substancial des dels anys 80 fins ara, pràcticament. El capital puja i el treball baixa. Escolti'm, hi ha una relació entre un i l'altre. El fet que un pugi és perquè l'altre baixa. O sigui, d'aquest punt de vista, això es pot dir explotació. És un indicador d'aquesta explotació. M'explico? Això ell no en parla. Només parla. Hi ha un d'això i diu és a partir dels anys 80. Perquè una nova ideologia es presenta en què és quan surt aquesta, el que ell diu el propietarisme, mai utilitza termes com capitalisme, que sembla que queda lleig. Aleshores, des d'aquest punt de vista, aquesta percepció dona de que el capitalisme canvia d'una manera molt notable per una nova ideologia en què ja és el capitalisme extrem, la defensa del capitalisme extrem. Bé, i la pregunta que se li té que fer, escolti'm, i per què passa això? És cert, als anys 80 tenim la revolució neoliberal, el senyor Reagan, el senyor Thatcher, el Reagan és succeït pel Bush pare, després pel Clinton, Bush fill i per Obama, i tots han conservat aquesta ideologia. La diferència és lleugera. I els demòcrates, des del punt de vista del neoliberalisme, en quant a globalització i desregulació dels mercats, sobretot la mobilitat de capital, han sigut inclús més entusiastes que no els republicans. Un dels més entusiastes va ser la senyora Clinton, quan era secretària d'Estat, que vol dir ministre dels Assumptes Exteriors dels Estats Units. O sigui que en aquest aspecte, clar, i ell també diu que la socialdemocràcia també abandona el seu compromís i a través de la tercera via, doncs el Blair, el Schröder i jo afegiria i el Zapatero, ja es crea en que la socialdemocràcia abandona el seu compromís en la redistribució. En Estats Units el Partit Demòcrata també abandona la seva
compromís en la distribució. En realitat, la tercera via la va crear Clinton i el Blair es va incentivar per les postures del Clinton. Però, en fi, això és una cosa anecdòtica. El fet és que, des d'aquest punt de vista, hi ha aquest canvi. Però, senyor Piketty, per què hi ha aquest canvi? I vostè no ho pot explicar això sense referir-se a la lluita de classes. Què està passant en el món? Mirin vostès, la Segona Guerra Mundial va ser una guerra en contra del feixisme i el nazisme. I va empoderar les classes treballadores. O sigui, en aquest aspecte, la classe... pensin sempre que els soldats que van a les guerres són fills de la classe treballadora. I des d'aquest punt de vista, hi havia un orgull. Als Estats Units hi ha una guerra quasi compromís cada 3 o 4 anys. És la manera com els americans aprenen geografia. Yemen, Vietnam, tal. I sempre passa igual. Al principi es treuen les banderes, tot un entusiasme, tal i qual. Després ja comencen els nois que s'han anat vertical, tornen horitzontal, dins d'un ataúd. Caram. I al final ja això no pot ser. I al final, avui, als Estats Units, està àmpliament reconegut que la guerra del Vietnam va ser no sols innecessària, però inclús criminal. Això ja és... Bé, escolti'm, és... però en canvi, una guerra que és molt popular, continua sent popular, és la Segona Guerra Mundial. Diria un poc president que va ser el que va establir la limitada protecció social que té aquell país. Bé. Què passa? Que després de la Segona Guerra Mundial, quan comença en què la classe obrera està en una situació més poderosa que no antes de la guerra, i que des d'aquest punt de vista aquesta força és la que origina que les rentes del treball van pujant i les rentes del capital van baixant. I que el capital està a la defensiva i Reagan és la resposta que es dona. I la tercera via en la socialdemocràcia i la forma extrema del neoliberalisme que es dona a Europa és una resposta d'aquella estructura davant dels avanços que havia fet la classe treballadora dels seus instruments. No sé si m'explico bé. I és des d'aquest punt de vista que, mirin vostès, si hagués posat des del 45 fins al 78-80, haguéssim vist que era al revés, que les rentes del capital que baixaven i les rentes del treball que pujaven. M'explico? Senyor Piketty, vostè no pot entendre això sense entendre la lluita de classes, que això ha estat augmentant. I és aquí quan precisament aquella disminució de la renta del treball és la que origina la gran recessió. I en això hi he escrit, em permeto aconsellar-los que llegeixin el meu llibre Ataque al bienestar y la democracia, crítica al pensamiento económico dominante, en el que mostra bastantes dades de que l'origen de la recessió és precisament la disminució de la demanda domèstica que havia estat sempre motivada i generada per les rentes del treball. Si les rentes del treball baixen, la demanda domèstica baixa, i això crea una crisi econòmica que indirectament crea la necessitat d'endeudar-se tant per les famílies com per l'Estat, i que aquest endeutament origina un creixement del capital financer, i aquest capital financer inverteix en la part més rentable, que és l'especulativa, perquè l'economia productiva no és tan rentable per les raons que acaba d'explicar. Aquesta inversió en la part especulativa crea les bombolles que quan s'exploten creen l'enorme crisi financera. És molt fàcil d'explicar la crisi econòmica, la crisi financera i com estan interlligats. Però l'origen d'això és precisament la distribució de rentes creades per aquella lluita de classes. M'explico? Bé, aquest és un element que sí que ell reconeix que ha hagut un canvi, però no parla ben bé del perquè d'aquest canvi. I això és un obstacle perquè el no definir que el tema de classe juga un paper clau, aleshores es queda sense poder dir i què farem ara i com ho farem. Després d'haver presentat aquest projecte, que pot ser molt atraient, però escolti'm, com es fa això? Bé, això és un element, crec que és interessant, perquè quan hi ha una part del llibre que també té interès, que és quan es redefineix la gran recessió. La gran recessió es crea en un moment que
paradòxicament, semblava que l'economia anava molt bé quan la bombolla estava funcionant. I recordin que aquí a Espanya l'Aznar deia que l'economia va molt bé i aquí a Catalunya en Pujol deia i aquí a Catalunya encara anem millor. I basat en això es crea tota una sèrie de polítiques d'austeritat, unes retallades que, si analitzem, com alguns de nosaltres hem fet, veiem que aquestes retallades segueix un criteri de classe. M'explico? O sigui, el senyor Zapatero congela les pensions, que afecta sobretot les classes populars, quan hauria pogut seguir més diners revertint alguns de les baixades d'impostos que afavorien el capital. Això està documentat, m'explico? Classe continua tenint una vigència extraordinària per explicar aquestes retallades. I és més, aquestes retallades van contribuir molt a crear la crisi de legitimitat, perquè es presentaven com unes retallades que no hi havia una altra alternativa. Quan els estudiosos com jo, que mirem els pressupostos cada dos per tres, diem, escolti, no, hi ha moltes alternatives, perquè el senyor Zapatero talla aquí, podria haver retallat allà, o el senyor Rajoy, per què retallen aquí, no podria haver retallat allà. En realitat, en Juan Torres i jo, i en Alberto Garzón, en aquell moment un estudiant del Juan Torres, anem a escriure un llibre que es deia Sí que hi ha alternatives, que s'anava a publicar per l'editorial del País, al final el País ens volia que tinguéssim un capítol sobre la banca, no anem a acceptar que tinguéssim aquell capítol sobre la banca i ens van deixar sense editorial i anem a trobar una editorial molt petitota i ens ho va publicar, però va ser un gran èxit. Però que va ser molt important és que quan es va coincidir una mobilització en quan la gent va anar al carrer, el 15M, que era una veu de protesta davant d'aquelles estructures de poder que estaven imposant unes mesures que no estaven seguint el programa electoral d'aquelles forces que estaven governant. I és aquesta crida de protesta que és un terremoto, és un tsunami en aquest polític d'aquest país, el 15M, els indignats. I el que és interessant és que, ja sé que es llegirà com una manca de modèstia, però sí que és interessant pel que diré ara, que aquest llibre es va utilitzar pel 15M com el punt de referència. Aquest és el llibre. I la primera vegada que el 15M es fa, a la plaça del Sol, mira per on els estudiants portaven el nostre llibre com el llibre de Mao, doncs mira per on. Ja sé, dirà, ui, aquest Navarro no té límit. No, escolta'm. Ho dic això perquè això va ser un element molt important, perquè no es demanava la revolució socialista, i això és una enorme importància. Es deien, vostès, que no ens representen, tenien altres elements també molt interessants. No hi ha pan per tanto chorizo. Es van quedar curts, eh? O sigui, des d'aquest punt de vista, sí que havia aquest missatge de que no ens representen. Això és l'eslògan més important en tota Europa, no ens representen. I aquest és un element molt important perquè parlarem en quant a l'estratègia quan acabi de criticar l'aspecte de les conseqüències de no tindre una entesa del que creen les ideologies. Perquè la gent, sobretot les classes populars, estan ja tipes. I aquest estat tip caracteritza la situació en Estats Units i en Europa, i en Catalunya i en Espanya. Vull anar acabant, perquè no em vull allargar tant, però tenia tantes coses per dir, me perdonareu. Però, si ara mirem en quant a això, veiem que el que és obvi és que més força la classe treballadora que existeix, menys explotació de classe. I en això hi ha dades que us vull mostrar. Aquí no sé si ho veieu, és la importància del context polític per determinar el nivell de desigualtat i que reprodueix el nivell d'explotació. Si mireu, els països socialdemòcrates són aquells que des de la Segona Guerra Mundial fins ara han estat governats per més temps per partits d'esquerra, que són Finlàndia, Dinamarca i Suècia. Després, que la classe treballadora, això és un indicador de la força indica la força de les esquerres. El 8,5 és molt alt i el 3 és molt baix. Aleshores, el conservador cristiano-demòcrata
conservador cristià-demòcrata, és Alemanya, Àustria, Països Baixos, Bèlgica, Luxemburg, França. Després hi ha el sud d'Europa, postdictatorial, Espanya, Itàlia, Portugal i Grècia, i al final liberal, als Estats Units, que és on la classe treballadora és més feble. I si analitzeu la distribució de rentes, o bé per Gini, o per pobresa relativa, o per l'índex 20-80, veieu que on hi ha menys desigualtats és on el món treballador és fort, on les esquerres són fortes, m'explico? Més fortalesa les esquerres, menys desigualtat. Però això passa i menys desigualtat de gènere. I això és molt important. Mireu, aquí, em salto tot això perquè vull donar-vos de temps, això és zero. Segons un indicador, ben admès dintre dels estudis d'anàlisi de comportament, veuran que, de la mateixa manera, l'explotació de gènere és menys en els països, es diuen nòrdics, però són els que tenen tradició socialdemòcrata, en aliança amb partits comunistes o el que fora, que els partits socialdemòcrates, que tenen a la vegada menys que socialdemòcrates, però més que els del sud d'Europa. I el pitjor és el liberal. El liberal és el que precisament té més desigualtats de gènere basada en l'explotació de gènere. No sé si m'explico bé. O sigui que en aquest aspecte, els països amb més força a l'esquerra, menys desigualtat de gènere. Que vol dir coses com dones en quant als drets de la dona, com ciutadans, com treballadores, la representativitat, quantes dones hi ha en l'estructura de poder, la mortalitat materna, etc. Hi ha tota una sèrie d'indicadors. I resulta que aquells països, i això és molt important, perquè si vostès venen als Estats Units veuran que hi ha moviments molt forts. El moviment feminista és un moviment molt fort. Fort en quant a capacitat de mobilització. I és el més important, es diu NOW, N-O-W, que aleshores sembla que té una gran potència. I en canvi les dones als Estats Units tenen molt poc poder. El dret de maternitat és només 2 setmanes, és que és molt fort. I en quant a, mirin quantes dones hi ha al Congrés als Estats Units, una minoria és extraordinària. El mateix en quant a negres. O sigui que és important que no sols hi ha poder de classe, molt feble per part de la classe treballadora als Estats Units, però també en quant a dones. Les dones no tenen molts drets. I per què aquesta connexió? Això s'ha estudiat molt poc. Doncs miri, perquè en el nord d'Europa eren les esquerres que tenien una ideologia, el socialisme, que intentava eliminar l'explotació, que de classe era clau, però que en aquest aspecte la majoria de les dones que s'integraven al mercat de treball iniciaven una demanda com treballadores que marcades pel fet de dones, que encara els afectava més, i d'aquí surt, i això ho explico molt bé en els meus llibres, com gent com l'Ada Myrdal, que vaig tindre el gran privilegi de conèixer, que era la dona del gran Myrdal, el meu mestre d'economia, com la dona es beneficia i és ella la que protagonitza aquest canvi, però dintre del moviment socialista. M'explico? Quin és el problema dels Estats Units? Que no hi ha un moviment transversal que coneixi tots aquests grups atomitzats. L'únic que va començar va ser el Jesse Jackson, que va tenir l'enorme honor d'assessorar-lo, que va crear Rainbow Coalition. Què era la Rainbow Coalition? L'intent d'establir un arcoiris, deia ell, en què si sumem els blancs, els negres, els blaus i els grocs, són la majoria de la classe treballadora d'aquest país, que és la majoria de la ciutadania, m'explico. I això va ser molt interessant, perquè quan ell l'any 1984 es presenta com la veu de les minories, jo dic, Jesse, ho fas malament, mai seràs president. Ell no es creia que podia ser president per ser negre. No t'equivoques, un negre podia ser president. Obama ha sigut. Però no, si tu presentes com a minories, mai seràs president. El 88 canvia i es presenta com la veu de la classe treballadora. No parla de la classe treballadora, diu de working families. I quan en l'obrer blanc de la siderúrgica Baltimore li va, i com aconseguirà vostè el vot d'aquest obrer blanc que no deixa que la seva filla vagi amb un negre? I el Jesse li diu,
fent-li veure que té més en comú amb l'altre obrer per ser obrer, encara que sigui blanc, que no en l'amo perquè siguin blancs. El barri siderúrgic de Baltimore, blanc, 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 un 40% vota Jesse Jackson. Algo que és, pels que viuen als Estats Units, és algo que quasi podria dir un miracle, no crec en Déu, però és algo molt, molt poc preferible, m'explico. I és aquí el tema que ara precisament està sorgint, de que l'enorme crisi que està passant als Estats Units, el que capitalitza això és l'anti-establishment que deriva de l'establishment, però que és heterodoxa dintre de l'establishment. M'explico? O sigui que és anti-establishment, escolteu, la FBI està en contra del Trump, la CIA és contra el Trump, l'administració federal està en contra del Trump, m'explico? I en canvi és el que defensa millor els interessos de la classe dominant. M'explico? I és des d'aquest punt de vista, i qui és el que competeix? El Sanders, que per cert és escandalós, la cobertura, no sé si hi ha un periodista d'aquí, però és que m'han empipat tant, la cobertura mediàtica de la que està passant als Estats Units per part de TV3 és repugnant. No sé si vostè ha vist les notícies avui, i que podeven, i es refereixen en el Sanders com el dogmàtico. Mira que té nassos, eh? I aquest noi jovenet que surtà, que és, tot li estan donant molts diners, això és la persona moderada que vol unir el país, no sé si ho heu vist. Heu vist les notícies avui? Ho heu vist? Com diuen que el Sanders és dogmàtic? És que és de nassos, eh? Bueno, perdoneu, però és que hi ha coses que... bé, des d'aquest punt de vista, és aquí on... i és aquí on el Piketty està equivocat de nou, perquè ell creu que la crisi que està tinguent el sistema, que és una crisi política, el capitalisme mai té crisi econòmicament, la crisi és de la seva reproducció. Aquest és el tema. Aleshores, és aquesta situació d'una profunda crisi que veu que el perill que té, que ataquen el capitalisme en si, és el nacionalisme i el populisme. I aquí s'equivoca dalt baix. Perquè hem d'entendre que en els anys 30, la Gran Depressió, el feixisme va ser l'instrument per aparar el socialisme o el comunisme. Havien interessos darrere del feixisme, m'explico? I ara el mateix, en aquest moment, Vox. Vox és ultradreta, ultranacionalista, i és el més ultraliberal de tots. No sé si heu llegit el programa Vox, però aquesta gent, el seu punt de referència és el Pinochet. Volen privatitzar les pensions a aquest nivell. És que el Piketty no ho entén. No és això. Diu, és que el nacionalisme xovinista és l'enemic a el que s'ha de salvar en quant a això, que és aquesta estructura que ell no amenaça directament en quant a què és el que està passant en aquesta situació, perquè no toca les causes, m'explico. Aleshores, acabem a Catalunya. A Catalunya hi ha una lluita de classes brutal. Mira, la meva feina, jo dirigeixo un centre d'investigació sobre la situació social. I tenim superdocumentats que Catalunya mai havia estat tan mal a l'època democràtica com ara. La joventut de Catalunya no viurà millor que els seus pares. Això està superdocumentat. I en cap ningú en parla. I per què no en parla? Perquè les banderes ho amaguen tots. I quines són les forces protagonistes d'aquestes banderes? Les dretes dels dos costats. M'explico? Mireu, senyor Piketty, el nacionalisme ha estat utilitzat precisament per fins d'aquesta lluita de classes. Els va molt bé, no estic dient, per favor, que no es malentengui, que la gent que surt al carrer a favor d'aquesta causa són una causa molt noble que jo puc tindre simpatia en algunes dimensions. Però això és diferent. Això és diferent. Perquè també sé que l'equip i la classe dominant de Catalunya, en quant políticament, aquests sí que han utilitzat la bandera per amagar les polítiques classistes brutals, incloent les retallades, no cap altra autonomia han fet tantes retallades i tan malignes com aquest govern, des d'aquest punt de vista, que això s'està amagant i ningú en parla. I quan s'analitza, això no és innocent.
Això no és innocent. Naturalment que molts altres dirigents tenen una actitud molt noble, s'ha de protestar pel compromís dels drets, que hi hagi prisioners, tot això estem d'acord. Ara, escolti'm, mentre la gent té una enorme dificultat per arribar fins de més. Aleshores, el Piquet i això toca, però com ho toca? En tres o quatre pàgines. Diu, oh, miri, la gent més pudiente són a favor de la secessió. I, en canvi, la meitat per sota està en contra. Això és cert. Això les dades ho tenim. Ara, tenim que analitzar per què uns estan amb un altre. M'explico. O sigui, en aquest aspecte, la classe treballadora a Catalunya és molt, molt feble. Teniu que estar donant compte que Catalunya ha estat sempre governat per les dretes des de quasi... des de sempre, quasi. O sigui que en l'època democràtica, però inclús antes. O sigui, la dreta ha sigut la forma dominant. I el pujolisme continua, i puc explicar moltes anècdotes, que apoya el que estic dient. Apoya és una junta en Galícia, són les autonomies més de sistema clientelar que es coneix dintre d'Espanya. La dreta és enormement, i és dura, aquesta catalana. Què passa? Doncs mireu, el 15M tenia tota una sèrie de demostracions. Jo vaig estar invitat a honra la invitació pel 15M que donés una conferència davant del Parlament el dia que van aïllar el Parlament perquè s'anava a aprovar les retallades dels pressupostos. Jo estava allà i vaig veure què va passar. Bé, el senyor Mas, que l'he vist avui, per cert, que és que tenen una cara dura, perdoneu, però és que la dona Pasqual, la Diana, ha mort. Jo els coneixia bé i he anat a l'enterro. I estàvem allà, tota la plana major, amb Pujol, tot aquest allà a donar el dol, no te joden. És que els que m'explico, és que ja és tremendo, ja és tremendo. Aleshores, d'aquest punt de vista, això no, és que ni ho toca. Diu, no, és que la gent rica vol separar-se perquè protegir-se de que l'Espanya les roba. És una explicació que em sembla acertada. Però, escolti'm, és insuficient. És insuficient, perquè vostè té que explicar què passa a l'altra meitat, que és la classe treballadora. M'explico. I és aquí on, des d'aquest punt de vista, no està equivocat en el que està dient a Catalunya, encara que ha originat una enorme, no diria hostilitat, però una resposta molt... no sé, benvinguda quan em venien aquí per part de l'Ara i altres diaris, però d'aquest punt de vista, el no entendre el concepte de classe i la lluita de classes acaba dient que el nacionalisme és l'enemic. No, escolti'm, el nacionalisme és l'instrument utilitzat per les classes dominants quan estan en situació de perill. M'explico? Bé, bueno, m'he dit... Portant massa temps, potser, us demà disculpa, però ja m'agradaria molt saber ara la vostra opinió. I en això acabo. Gràcies. Moltes gràcies. Jo tinc preparada una petita intervenció com a discassen, però que no es discassen. Perquè anem una mica amb la mateixa línia i és el que dic. Jo crec que, dic, el Tomàs Piketty i la fórmula trinitària, perquè dona un paper central a la fórmula trinitària. El llibre Capital i ideologia, que jo he llegit en francès, correspon al treball continuat i una mica abassegador de Piketty per carregar-se de raó en contra de la línia convencional. Ja ho era el Capital del segle XXI. Ara, les diferents edicions, francesa, anglesa o espanyola, tu em deies que l'edició anglesa i l'espanyola eren distintes, sembla que contenen petites diferències. És, per tant, una espècie de work in progress que en realitat continua al Capital del segle XXI. Joan Ramon Rovira, el nostre vicepresident, que està aquí, que hauria d'estar aquí a la taula, va fer una lectura dels fonaments teòrics del Capital del segle XXI que trobaran penjada a la web de la Societat Catalana d'Economia i que recomano i que diguem-ne, ve a portar, diguem-ne, una mica tota la crítica
de contingut teòric de les, dels fonaments de Piketty. Piketty no és marxista ni ho pretén, sinó una mena de keynesià en la línia de Solow que li va facilitar l'èxit inicial als Estats Units. Però la seva temàtica no ha tranquil·litzat l'establishment. Parla massa de la gent, com si en el rerefons hi hagués sempre la seva història familiar de fill de mestres comunistes i francesos. Això fa que se l'ataqués amb arguments d'una certa consistència, com que confongués sovint patrimoni i capital. En aquest nou llibre ho intenta raonar, i no solament per raons de disponibilitat estadística, de dificultat estadística, i utilitza abastament el terme propietat. Què és aquesta propietat? És patrimoni i capital, productora de renda i de beneficis. Capital i ideologia és un llibre de 1.127 pàgines en l'edició francesa, més annexos electrònics, ple de documentació i taules, bàsicament d'història econòmica de les desigualtats. Jo crec que el contingut d'història econòmica d'aquest llibre és important. Jo no sóc d'història econòmica i, per tant, és qüestió de veure, etc. Però jo crec que hi ha molta, molta informació sobre aquest tema. Les dues idees dominants són el joc de les... Hi ha dues idees dominants i un context. Les dues idees dominants són, per una banda, el joc de les societats trinitàries, que venen conceptes que venen del George Duby i del George Dumézil sobre les societats indoeuropees, que estan, és la hipòtesi trifuncional, és a dir, els guerrers, els pagesos i els capellans, amb distintes variants. Això Dumézil ho estudia des del punt de vista de la història material i el George Duby ho estudia des del punt de vista de la història de les religions i troba una mica aquestes trinitats una mica tot arreu. Evidentment, aquesta societat trifuncional és la hipòtesi del que passava abans de la societat capitalista. Ell no parla de la societat capitalista, sinó de societats propietaristes. I com es passa, ell explica com es passa d'unes altres i que els canvis socials es produeixen quan hi ha un canvi de paradigma ideològic. El context és mundial, jo crec que aquest és l'altre element important, a diferència del capital del segle XXI, que estava molt centrat en Europa i Estats Units. Hi ha molts mons, però estan en aquest món, com diria Paul Éluard. I com ens recorda David Harvey de fa temps, i veurem a la pròpia reunió del nostre seminari. L'extensa i valuosa obra documental sobre riquesa i desigualtats ens porta a ser benevolent amb la crítica del seu salt en el buit. Aquest salt en el buit l'ha explicat molt bé el professor Navarro, que és el salt de parlar de que els canvis es produeixen per ideologia. Jo crec que és bo que parlem d'ideologia en aquest moment. Recuperar la ideologia com a factor de canvi està bé. Considerar que les forces materials no donen directament resultats polítics ja està a tot el marge, no parlem ja del tribut primari. I la idea d'autonomia relativa de la política. És veritat que hi ha una idea relativa de la política, que no les classes no s'expressen mai directament amb la política, i d'això la burguesia en sap moltíssim, de manera que mai saps exactament què és el que pensen, sinó que hi ha uns polítics que fan coses i tal, i que, bueno. Bé, per tant, és bo tornar a Gramsci, per entendre el desori de l'esquerra actual. Sense hegemonia ideològica no podem mai guanyar. I avui la batalla de les idees l'hem perduda, en part per derrotes materials impressionants, com l'esfondament de l'ús, però no solament. Hi ha també l'abandó culpable d'una certa esquerra europea, que és l'esquerra de la tercera via. Veiem, per exemple, una de les coses que explica ell, explica l'evolució de Suècia, i diu, bé, i aleshores Suècia passa d'una societat en què el vot no és que fos censitari, sinó que el vot era proporcional a la propietat. És a dir, a Suècia hi havia un règim semblant al que existeix a nivell mundial, que és el règim del Fons Monetari Internacional, el Banc Mundial, on el que compten són les peles. Doncs això és el que comptava la Suècia del segle XIX. I aleshores hi ha un canvi.
I resulta que aquest canvi produeix una societat la mar d'igualitària i d'avançada. Home, però és que s'oblida que ningú parla mai de les brutals vagues i lluites obreres que hi va haver a Suècia al començament del segle. Van ser unes lluites obreres fortíssimes i ningú, quan parla del model socialdemòcrata suec, parla d'aquestes lluites. Bé, finalment, com a conclusió, Piketty ens proposa la seva solució socialdemòcrata matisada, on destaca la idea, per exemple, de globalitat amb un plantejament potser massa mecànic de la desaparició de nivells de lluita, però que ens recorda el darrer Samir Amil que vam tenir el goig de tenir aquí pocs dies abans de la seva mort i que ens va parlar de la necessitat d'un nou internacionalisme. Ell en diu social federalisme, li serveix per atacar el nacionalpopulisme. I aleshores explica algunes idees, per exemple, la idea de jubileu, que dic jo, és a dir, la idea de donar les cartes als 21 anys de cadascú amb 125.000 euros. És molt discutible, per bé que introdueix que hem de substituir la idea de propietat per la idea de concessió. Penseu en els vouchers per soviètics i el desastre que va representar que els obrers els donessin vouchers de bonus de les empreses on treballaven, però hem acabat amb el control de la màfia postcomunista sobre la societat que havien aconseguit conduir a través de tant esforç de treball i tantes vides sacrificades durant la Segona Guerra Mundial, 27 milions de persones. No crec que siguin les millors planes, com si ho són l'anàlisi del proprietarisme en la societat francesa amb l'escandalosa situació final de la Belle Époque que en el cas espanyol ens porta a l'obra pòstuma de Josep Fontana, Capitalisme i democràcia, que també jo crec que és un llibre que podríem treballar en aquest seminari. On també es veu com les desigualtats creixents confirmen Marx, potser amb l'excepció d'aquest període que hem vist dels anys durats de la postguerra, on es va admetre una autèntica fiscalitat, i explica ell aquest com és curiós que aquesta s'admetia una fiscalitat progressiva de fins al 80-90% sense que es considerés propietari. Avui en dia, si nosaltres diem que volem una expropiació del 90% de la renda, bueno, és que no ho podem projectar, entre altres coses perquè està prohibit per la Constitució, perquè es consideraria que és propietari, però a la postguerra no s'ho considerava. Aleshores, aquesta idea està lligada, evidentment, a la necessitat de sortir de la crisi, del nou deal i de les conseqüències de la guerra, com ha explicat el professor Navarro. És també interessant tots els seus l'anàlisi de la fiscalitat. Molt interessant, per exemple, l'anàlisi de la fiscalitat sobre l'immobiliari, com la fiscalitat sobre l'immobiliari normalment, tant si és de l'immobiliari privat com de gestió d'immobles per vivenda, el que sigui, com l'immobiliari propietat de les empreses, és sempre proporcional i mai progressiu. I a més, normalment, els propietaris de les empreses no han de pagar mai per la renda del sòl de les finques de les societats. Bé, jo crec que aquí hi ha elements molt interessants en tot el tema fiscalitat que val la pena tenir present. Piketty analitza sistemàticament la relació entre salaris, patrimoni immobiliari i actius empresarials, especialment financers. Excepte que actius immobiliaris particulars d'empreses sovint correspon als mateixos sentils més alts, discutint en les societats actuals de separació pràctica, oblidant que la societat actual, la separació pràctica, acceptant que les societats actuals, la separació pràctica entre renda ricardiana i beneficis, com per exemple havia analitzat Carme Massana
a ciutat, indústria i propietat, potser segurament no té sentit. És a dir, el fet és que són les mateixes grans companyies les que tenen capital posat al sector industrial i als fons de pensions i als fons immobiliaris. Analitza l'efecte riquesa lligat als béns immobiliaris proveïts pels assalariats i sobretot l'efecte de l'estat de benestar sobre nivells de renda que no són massa brutals, massa forts. Un dels elements de la visió global de Piketty és la consideració de l'esclavatge tant a les ciutats antigues i medievals com en el capitalisme inicial i com es produeixen canvis tan complexos com el de la societat de castes de l'Índia amb la presència de les companyies industrials i ho lliga tot amb la societat actual. És a dir, desenvolupa, per exemple, la societat índia, que és una societat trifuncional, recupera el concepte de Brahman per aplicar-lo a la gosha Brahman, el que estem acostumats a dir la gosha Garbiar, o, diguem, aquí també en parlem, que és la de Hillary Clinton. Bé, per tant, hi ha molts anàlisis, moltes coses contingudes, és un llibre ric, però que li falta explicar que la història de la societat és la història de la lluita de classes i que aquestes s'expressen políticament i que s'expressen a través d'ideologies. Bé, jo crec que és el meu petit comentari que completa el que tu has dit, em sembla. Molt bé, ara si més vol intervenir dels lectors del llibre, sisplau, jo li diria a en Joan Ramon que parlés perquè coneix l'obra de Piketty. Bé, no, jo realment no tinc res a dir com a comentari, no? Penso que és una intervenció extraordinària en la síntesi, en la claredat i en les idees que comparteixo en gran part. Per tant, matisar vol dir, jo crec que ho explica perfectament quan s'ha dit, quan dir al públic que preguntava m'explico, jo crec que tothom realment ha entès en tot el que ens volies esmentar, no? I t'hi agraeixo moltíssim. Ha fet una dissecció en allò que és essencial de l'obra, que em sembla encertada, que després el mateix Antoni ho va acabar de parlar i penso que s'entreu molt del tema. Vull dir, és un autor curiós, és un autor científic curiós, perquè es desmarca de la tradició més ortodoxa de l'escola neoclàssica i està molt distanciat no només de l'escola marxista, sinó del nou mosqueinicià, per exemple, no? La discussió de sol capital de Cambridge als anys 60, no? No té absolutament res a veure, és com si desconegués tot aquest debat, no? Com si s'oblidés. Per tant, està en un firmament separat de tot. Jo realment no el podia assimilar a ningú. És un autor únic, no? En tot el que digui de positiu i de negatiu, però en bona part comparteixo la crítica que s'ha fet aquí, no? Aquesta dissociació entre el que és l'estructura social i la realitat econòmica, i al final el refons polític, no? De la realitat econòmica. I aquest element és l'element que penso que aquí coincidim, que és el punt feble o potser l'element que aquest llibre és una mancança. No? Per altra banda, també coincideixo en la riquesa descriptiva d'aquesta obra. Això s'ha de lloar. Tampoc jo no conec cap investigació, ell i els seus coautors, tan completa, tan sistemàtica, respecte a tot tipus de variables relatives a la desigualtat. Amb alguns càrrecs, amb alguns matisos. La seva noció de capital és estranya, també. Aquesta confusió entre capital com a actiu financer i capital com a bé de producció, i per tant, és curiosa perquè tampoc és compartida ni a un costat ni a l'altre. No? Dit això, i per acabar, jo recomanaria la lectura del llibre. Si més no, perquè jo almenys, no? He après moltíssim de la informació que dona. No? Una lectura que entenc que ha de ser selectiva i crítica, però en qualsevol cas recomanable. Qui més vol intervenir? Bé, gràcies per la intervenció. El tema de la lluita de classes, la lluita de gènere i la lluita per la supervivència, crec que aquesta última també és molt i molt important i cada vegada més en el desenvolupament de l'acumulació del capital. Vull dir, la resistència a la Tercera Guerra Mundial,
la resistència al canvi climàtic, la resistència a l'extractivisme de les energies aquesta resistència és fruit de la lluita per la supervivència que està en la lluita de classes i està en la lluita de gènere. Piketty parla de la cogestió entre accionistes i treballadors. Això estaria dintre de la lluita de classes, però la codeterminació d'accionistes i treballadors també és la codeterminació d'homes i dones i la codeterminació de tècnics i consumidors per aconseguir una economia circular, no? Una economia sostenible, una economia que promogui, evidentment, la igualtat i la manca d'explotació, perquè ens estem explotant els uns als altres, no només amb el treball, no només amb el capital, en la relació de treball-capital, sinó també en la relació de gènere i en la relació ecològica. Jo volia posar aquestes reflexions només. Gràcies. Agustí. No, jo m'assumo als agraïments de l'exposició que ens ha fet doncs, entendre millor un text que segurament per lo que volia explicar Piketty, o potser li sobra moltes pàgines, jo crec que la introducció del text ens situa bastant bé amb aquelles coses que poden ser, diguem, que són les seves grans idees, i després té una necessitat de justificar molts aspectes que segurament és quan fem el debat des del punt de vista molt més acadèmic on hi ha les diferències, no? I on hi ha les contradiccions sobre el que pretén. Però jo crec que Piketty, una mica quan ell plantejava, jo crec que Piketty se l'ha de sumar en aquests moments a una certa corrent d'una sèrie d'autors que a més coincideixen en molts aspectes, des del Branko Milovenik, el Stiglitz, el Krugman, tota una sèrie que intenten d'alguna forma, jo diria, salvant totes les distàncies, fer el plantejament de Keynes i en els 30 de si és possible el capitalisme davant d'un problema de legitimitat important en aquests moments, si és possible d'alguna forma reformar-lo. I crec que és un intent de reformar el capitalisme i de portar una proposta, perquè sí que crec que en aquests moments, i si mirem el panorama internacional, jo crec que el del tema del nacionalisme compartint que el feixisme és una fase més del capitalisme, però també és veritat que el feixisme és una competència entre forces capitalistes, perquè si no tindria la guerra, diríem, si només hagués sigut allò, anava més enllà. I els anys gloriosos dels 50 als 70 en gran mesura s'expliquen perquè és provocat per la crisi econòmica i també per el propi feixisme, és a dir, que en comptes d'aturar el comunisme, d'alguna forma en països on el comunisme o les corrents no eren tan fortes, va permetre a partir de la guerra contra el feixisme va impedir-se. I això és el que està passant d'alguna forma en molts països on davant de la crisi econòmica doncs n'hi ha països que la resposta ha estat amb forces, diríem, d'ultradreta, però n'hi ha altres països, un cas és Espanya, no? I Catalunya, on el 15M és la resposta d'esquerres. I el mateix moviment que pot generar millor el Trump als Estats Units o en altres llocs pot estar generant també, i això, per exemple, alguns autors estan dient que en aquests moments als Estats Units s'ha parlat més de marxisme, no? I tu com coneixes millor que jo, evidentment, segurament amb uns espais reduïts, però avui s'està parlant perquè n'hi ha una certa reacció. No? I a mi jo em sembla que Piketty, en el fons, intenta doncs, donar tots aquests autors, posar alguns elements. I, òbviament, jo crec que aquí, més enllà del debat que, òbviament, hem de situar sobre el seu raonament, però jo des de les esquerres crec que també ens hem de plantejar i hem de tindre certa capacitat d'ambivalència de si ens és útil o no Piketty. I jo crec que en aquests moments Piketty per les esquerres ens és útil, perquè situa elements que trenca amb el pensament únic
I jo crec que això també l'hauríem de posar en valor. És a dir, el discurs de la ideologia situa un element que davant del debat, que òbviament, però en el debat que quan tenim que fer de confrontació, sobretot econòmic, no? amb els neoclàssics, la idea aquesta de que les forces econòmiques són la mare de la naturalesa i per tant que és, no n'hi ha alternativa i que per tant els processos, ell situa clarament i posa exemples des de... És a dir, al final la liberalització de capitals és una decisió ideològica. I això jo crec que també en uns contextes ens permet situar que és veritat que n'hi ha condicionaments materials, però que n'hi ha altres elements, que la forma de concretar-se és una decisió ideològica de cada un dels moments. I posa a la socialdemocràcia el piquet i el posa també contra el seu mirall, no? De dir, escolta'm, vosaltres també, a l'hora de prendre determinades decisions polítiques, heu estat condicionant quins són els resultats econòmics. No? I en aquest sentit, no des del punt de vista de si això serveix com un element de transformació, que aquí estaria d'acord, és a dir, Piketty no ens ajuda des del punt de vista de transformació perquè no planteja correctament diguem lo que és la contradicció del sistema, però sí que amb una lluita i amb les condicions que estem, diguem, des de les esquerres de construir pensament, jo crec que ha situat dos elements. Un, la necessitat de construir hegemonia, que ho sabem, però en tot cas ens dona eines per poder-nos ajudar a algunes d'elles. I els elements que situa sobre desigualtat, fiscalització, és a dir, ens dona molts arguments que es pot situar. I un tercer aspecte que a mi em sembla important, que això me'n recorda molt a Vicenç, no? En moltes de les xerrades que t'he estat escoltant en altres moments, recordo que en alguns moments tu deies aquella frase que deia no és que ho digui el Vicenç de Barro, és que ho diu l'OCDE, ho diu el Fons Monetari, ho diu no sé qui. No? Jo crec que en aquest sentit, des de les esquerres, ens ajuda també a dir no és que ho diguem els marxistes, els comunistes, els post-keynesians, els que sempre hem estat d'allò, és que avui n'hi ha gent, des del Piketty, en Branco, l'Stiglitz, que ens estan dient coses que de cara, no?, en aquesta lluita de classes, doncs ens pot ajudar. No? I en aquest sentit, jo crec que a Piketty hauríem de ser capaços de fer aquesta doble lectura. Una, de la lectura, diríem, de lo que és, si aquesta és una via de transformació, que crec que en aquest sentit comparteixo, però també des del punt de vista d'instrument, si és un instrument que ens pot ser útil en alguns aspectes, i jo crec que en aquest sentit hauríem d'aprofitar-lo. Moltes gràcies. Però jo he estat bastant llarg, mirem de ser, i m'excuso, mirem de ser relativament curts perquè puguin parlar tothom, que hi ha més paraules demanades. Sisplau. Tinc bona veu, no? Sí, perquè ja ens agrava. Gràcies. Jo volia fer, més que res, una pregunta i una observació. No he llegit el llibre de Piketty i, a més, no sóc del món de l'economia, tot i que m'estic intentant formar. Per combatre una mica el pensament únic, jo el tema lluita de classes és una qüestió que li estic donant voltes des de fa temps. Vinc de formació marxista des de que tenia 17 anys i bueno, tenia bastant clar el materialisme dialèctic, però sí que és cert que estem en un moment de força confusió i de molts replantejaments. Però en tot cas, aquest any anterior he estat fent un curs d'especialització en temes ambientals i he tingut l'ocasió de parlar amb moltes persones de Llatinoamèrica i tant cooperants, gent que han desenvolupat molts projectes i que estan ara en universitats, entre els ponents que vaig tenir, com també companyes i companys del curs. I la sensació que m'han transmès, i és força cert, és que continuem veient el món des del nord i no sembla que tinguem en compte gaire les experiències del sud. Jo em pregunto fins a quin punt no podríem començar a mirar-nos una mica més les petites experiències molt locals del sud i començar potser a replantejar-nos el que explicaves, per exemple, tu ara mateix, de construir el pensament, les hegemonies, i que siguin una via de transformació. Últimament he llegit així fragments i resums i alguns articles, sembla que hi ha alguns economistes que també qüestionen Marx pel fet de que el tema ambiental i el tema de la dona no ho va tenir en compte, també hem de tenir en compte que el segle XIX funcionava d'una altra manera, entenc jo, i en tot cas seria una de dos, o com incorporem el tema, el factor ambiental i el de la dona a les teories marxistes, entenc jo que estaria una mica per aquí la cosa també, o si no, donar-li una altra volta més i repensar-ho o reformular-ho
tenint en compte aquestes experiències del sud, i aquí em ve el cap i acabo, un altre economista que plantejava que potser hem d'estar treballant en paral·lel una fórmula a nivell més ample entre estats d'economia planificada en base al medi ambient, i estic pensant en l'economia ecològica més que no l'ambiental, està claríssim, i al mateix temps a nivell social més amb experiències molt locals i sobretot participatives. Ja sé que he fet un batibull de coses, però bueno, en tot cas seria aquesta... Moltes gràcies. Les dubtes que tinc. Abans de contestar, acabem d'agafar les paraules. Allà darrere de tot. Bueno, abans que res, moltes gràcies per la presentació. Estic totalment d'acord amb potser una de les idees bàsiques que s'ha transmès, que és que sí, la principal crítica que se li pot fer, o una de les principals crítiques que es poden fer a l'obra de Piketty, és aquesta ocultació de la lluita de classes. Sí? Jo també diria que no és l'únic, és a dir, Piketty s'ha tornat una mica en la cara visible dintre de tota aquesta literatura de desigualtat, però que quan un busca a la literatura sobre desigualtat costa molt trobar treballs que enfoquin capital treball, sí? La desigualtat i les diferències en termes de lluita de classes, i aquesta darrera literatura parla més del salary gap, de la diferència entre treballadors qualificats i treballadors no qualificats, de l'impacte, però una altra vegada doncs, ocultar aquesta lluita de classes. En el cas de Piketty, penso que hi ha dos exemples o dues qüestions que per mi també són molt clares i molt clarifiquen molt bé aquesta ocultació. La primera és la seva, o una de les seves principals conclusions, que és aquesta R més gran que G. És a dir, quan diu la font de desigualtat més gran és que la remuneració del capital, sí, ha crescut més ràpid que la taxa de creixement del PIB. Escolta, això és cert, però estem ocultant aquesta contradicció entre capital i treball, és a dir, la remuneració del capital ha crescut molt més ràpid que la remuneració de treball. Estàs ficant aquí una variable intermitja, que és el PIB, però què és això, una variable intermitja? I per mi és una manera d'ocultar precisament la lluita de classes. I hi ha un altre factor també, és el paper tan secundari que juguen fenòmens generadors de desigualtats, però sobretot, al meu parer, fenòmens impulsats pel capital, com són la globalització i la financiarització. És a dir, entendre aquest procés, sí, de globalització i financiarització com a generadors de desigualtat, també s'han d'entendre dintre d'aquesta lluita de classes liderada, no? Dintre d'aquest conflicte liderat pel capital, i estem on estem perquè realment el capital ens ha portat aquí. I la meva pregunta és, ens agradi o no ens agradi, avui dia estem en aquesta societat i economia globalitzada, parlem d'efectes i de possibles compensadors, sigui l'estat del benestar, siguin els sindicats. És a dir, la pregunta que li faria al professor Navarro és, aquests mecanismes compensatoris clàssics poden seguir sent nacionals, continuen sent vàlids en el sentit de suficients, no de necessaris, està clar que sí. Continuen sent vàlids en una economia globalitzada, o hem de pensar en noves fórmules d'articular la lluita i la classe obrera més en la línia del Samir Amin quan parlava d'internacionalitzar aquests esforços, perquè no ens queda cap remei o cap solució en aquesta economia globalitzada. Bé. Sí? Molt bé. Bueno, pues, gràcies pels seus comentaris. Són molt interessants i no intentaré respondre un per un perquè és massa llarg. Les preguntes són tan bones que no es poden contestar telegràficament. Ara bé, algunes observacions que potser reflexen també la preocupació que jo veig en quant a el que tenim que fer. En primer lloc, la dicotomia no és reforma o revolució. O sigui que aquí, en aquest moment, ja estem en un feixisme. Trump és la versió al segle XXI del que va ser el feixisme. O sigui, Trump és un racisme. Què és el feixisme? El feixisme és el que ho va identificar... hi ha molts autors que van identificar això, però el feixisme és un
ideologia d'un nacionalisme extrem basat en una superioritat de raça, profundament antidemocràtic, jeràrquic, i que valora sobretot la propietat. M'explico? I en aquest aspecte el feixisme va estar apoyat, inclús financerament, pel capital d'aquell moment. M'explico? O sigui, això, inclús en Alemanya, està molt documentat que el partit nazi va estar pel gran capital alemany. I era, a fi de presentar, pensa que des de l'uniforme fins a la terminologia, fins al nacionalsocialisme, era l'intent de captar la classe treballadora. Però és que això ho estem veient ara. Trump és dels pocs dirigents polítics que saben com parlar la classe treballadora. Vagin a una reunió, bona reunió, un míting, i és l'únic que parla avui, el Sanders també, però de classe treballadora. I des d'aquest punt de vista, i parla de lluita de classes en el seu propi sentit. Per ell, l'enemic és l'establishment, que és el govern federal liberal, que el presenta com instrumentalitzat per les minories i per les dones. M'explico? Dones de classe mitjana-alta, que també és cert, els dirigents dels moviments feministes són molt representatives de classe mitjana-alta. No estic dient que tot el moviment feminista, però què és? Aleshores, i pensa que com que a les esquerres, crec que és potser excessivament generós definir el Partit Demòcrata com un partit d'esquerres, però és l'esquerra americana. Aquests ja no parlen de classe, aquests ja han abandonat la classe. I què és? O sigui, la política redistributiva que ell critica correctament és que l'abandona la classe treballadora. El Partit Demòcrata ja... Què substitueix això? La política d'identitat, d'intentar incluir els marginats dins del sistema. M'explico? Per tant, favorir la integració de les minories, favorir les dones, sobretot d'aquella classe que pot integrar-se en aquell sistema. M'explico? Aquest és el gran debat. El debat entre en Clinton, accentuat després per Obama i per Hillary, l'únic que faltava era tindre ja una dona. És el que es aconsegueix. M'explico? Que és un objectiu molt noble i aplaudit i que s'ha de construir. Però escolti'm, vostè va abandonar la classe treballadora. I què té? Vol dir això? Que la majoria de dones treballadores van votar pel Trump. M'explico? Classe juga un paper clau. M'explico? Des d'aquest punt de vista, és aquí que jo crec que l'atomització de les esquerres o de les, enfableix molt. S'ha de trobar aquests elements de transversalitat. Escolti'm, històricament ha sigut el socialisme. Hi ha alguna més que vegi? M'explico? Aleshores, Estats Units és un capitalisme sense guants. A mi, vaja, veig que acadèmics que van allà queden enlluernats. Escolti, clar, estava a Hopkins, a Harvard i tal, i oh, quina enveja. Vagi als barris obrers i compari, m'explico. La classe treballadora és la primera víctima del sistema que existeix als Estats Units. És una opressió brutal, sense guants, m'explico. I la classe treballadora està emprenyadíssima. I el que... és estrany que hagi tardat tant. Aleshores, des d'aquest punt de vista, això és... Avui estem vivint amb un feixisme. I aquí, avui, un feixisme, el Vox és feixisme, però és que ha contaminat l'altra dreta. Aquí mai hem tingut una dreta liberal europea. M'explico? Aleshores, des d'aquest punt de vista, ni tampoc no idealitzem la dreta catalana. O sigui que en aquest aspecte no hi ha en aquest país una dreta... Ciutadans volia ser-ho, però què ha passat? Contaminats pel d'això, i a més van sortir com anticatalans, i això els hi porta. Aleshores, des d'aquest punt de vista, jo crec que, se li digui com es digui, necessita un element transversal. I jo, com científic, veig que la classe és un element clau. M'explico? Ara tens que anar amb cuidado, perquè ha hagut ja l'hegemonia ha sigut tan forta que inclús un tipus de discurs incomoda a l'esquerra política i ningú parla de classe treballadora, alguns perquè ja ho ha ignorat, o els altres per raons tàctiques. Escolti, jo sóc el primer tàctic, si vol que digui, ho dic, m'explico. Però ja estic parlant com científic. Des d'aquest punt de vista hi ha classes, hi ha lluita de classes i brutal, m'explico. És que el que no m'he acabat de dir en la meva nota en quant a quan 15M va rodejar el Parlament,
Qui va ser la força política aquí que va criticar el Suprem Court i en el Llarena perquè reprimís el 15M? Exacte. Mira per on. Aquest Llarena, els del 15M ja el coneixíem qui era. I qui ens va portar a la presó? Qui ens va portar a vostès, senyor Puigdemont? Què collons representa vostè ara? M'explico? I ara, oh, el país! No fotem, home, no fotem. M'explico? I mireu, pels anys conec molt la dreta catalana. Conec el Pujol, el conec, m'explico? I aquest tio ha fet tot el possible perquè jo no tornés a aquest país. Aleshores, des d'aquest punt de vista els conec molt bé. I van col·laborar en el feixisme. I van col·laborar en el feixisme. En Pujol, no. Però la seva família sí. I molts iguals. Des d'aquest punt de vista, ningú pot donar a l'esquerra lliçons de catalanisme a aquest país, m'explico. I jo el que trobo és que l'esquerra és aquí, incloent elements liberals d'esquerres, m'explico, massa desorientats o tímids o el que fora. M'explico. En aquest moment, jo crec que l'element que jo trobo que manca és aquesta transversalitat. Ara, per exemple, el moviment feminista, estupendo, és un moment de liberació. Però, escolti'm, no se n'ha compte que la majoria de dones són treballadores i que, per tant, la relació entre classe treballadora i la relació de dones està íntimament lligada. Per què creu que a Suècia les dones estan molt menys explotades? I no hi ha un moviment feminista molt fort. És que s'ha construït un moviment feminista molt fort. Sí, però mirin, hi ha molts moviments feministes, m'explico. I depèn de quina classe vostès volen representar. Això és essencial, m'explico. I això està en el tema climàtic. Estic totalment d'acord amb el clima climàtic. Però és que el clima climàtic crec que és bastant fàcil de conceptualitzar que és una incompatibilitat entre el sistema capitalista i la sostenibilitat del sistema. Això és fàcil de mostrar. Però mireu com està capitalitzant això, de manera que ara el tram és l'expressió extrema, però és que em preocupa que, per exemple, la Unió Europea s'està desitjant d'una manera molt marcada. O sigui que en aquest aspecte el Parlament Europeu està molt, molt a dreta. Alguns de vosaltres potser heu llegit la meva denúncia d'aquella repugnant, com es deia aquell document, que va aprovar la majoria del Parlament, inclús els socialistes, els verds. L'únic que no va aprovar va ser el grup d'esquerres. Però en què posaven el comunisme i el nazisme en la mateixa categoria. No sé si heu llegit això. No sé si heu llegit el meu article. Escolti, fins aquí havíem arribat, home. Això ja és això. I la discussió sobre que va haver en les Cortes, sobre l'eutanàsia, bueno, el discurs que va utilitzar la dreta, això és nazisme perfecte. És el nazisme pur, m'explico. Allà és que ja estem visquent això. O sigui, ja estem veient el feixisme en les nostres cases. Cases, dic, en el sentit genèric col·lectiu, m'explico. Com es respon això? I aquest és el tema que és aquí que no és per dogmatisme, no em considero dogmàtic, però crec que algunes categories, no totes, algunes categories que hem utilitzat en el passat encara continuen ara més necessari que mai. No sé si m'explico. I és aquí on jo crec que en el tema, els dos temes claus és el climàtic i l'explotació. Ja deixem de parlar tant de desigualtats, perquè desigualtats sembla una categoria neutra. No, no, escolta, és que és explotació el que crea el gran creixement de desigualtats, de gènere, de raça, de classe. I dintre del capitalisme, classe és una variable determinant en quant com les altres formes d'explotació també prenen lloc. M'explico? I és aquí on jo crec que és molt important el que, corrent el risc que et definin com antiquat, a mi m'ho diuen, aquest Navarro mai canvia. Però no, jo els tinc, miri, jo soc científic, vostè sap, en ciència una cosa pot ser molt antiga i no és antiquada. Si no s'ho creu, salti d'un quart pis. La llei de gravetat existeix, és científica. I si no s'ho creu, salti d'un quart pis i ho veurà. Jo dic, mira, jo soc científic, què vol que li digui? Això, una altra cosa és la tàctica, com ho presentes. I aquí jo soc molt tàctic. Diré el que vulgui, però sempre i qual reflexi el mateix concepte utilitzant un altre llenguatge, m'explico?
i això és molt, molt important. Perquè hi ha un altre perill que també pot existir dintre les esquerres, que és el populisme d'esquerra. I aquí jo, en tot respecte, tinc una visió diferent. El capitalisme dels Estats Units és diferent del capitalisme europeu, però el capitalisme d'Amèrica Latina és diferent del capitalisme europeu. M'explico? Jo soc una miqueta raci a aprendre d'experiències com el peronisme i coses d'aquestes, perquè no, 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 això no és Europa, m'explico? I d'aquest punt de vista, m'alegra que molta gent que ha sortit d'aquesta tradició ara estan més properes a mi, com jo penso, perquè si no jo no hagués col·laborat amb ells. Eh? No, quan deia el sur, ho referia... Que no em referia a les experiències d'estat, sinó experiències de pobles indígenes que viuen amb uns paràmetres econòmics absolutament diferents als nostres, que és l'explotació de l'home per l'home, no, i l'explotació de la natura, preferia això. Estic d'acord amb el que dieu, estic d'acord en quant a la necessitat de ser sensible a aquests problemes, però nosaltres no tenim aquest problema dels indígenes, m'explico? Aleshores, jo el que feia referència és que, com s'ha dit aquí, aquí una cosa nova és que l'emprenyament popular s'ha canalitzat a través d'un nou instrument, Podemos, Izquierda Unida, Unides, això és canalitzar aquesta d'això, que jo estic contentíssim i en la mesura que he pogut els col·laboro i ajudo, m'explico? Però també és molt important tenir en compte que ja estem en un feixisme, i sé que el que dic sembla massa dramàtic, però és que escolti el que ahir es deia, el llenguatge que s'utilitzava a la dreta era, no sé si n'heu tingut l'oportunitat de sentir-ho, però renoi, era molt fort, era molt fort el que quan és això, m'explico? Aleshores, i Vox és això, és feixisme, i aleshores, clar que això no és PP, home, però el PP està molt contaminat, i Ciutadans, que ni si que els entenc, perquè hi ha un espai per una dreta liberal, però no, sembla que l'anticatalanisme els hi porti a adoptar un nacionalisme extrem que està en aquesta situació. O sigui, és aquí on jo diria aquell, com diu Gramsci, l'optimisme, el pessimisme, l'optimisme. Jo crec que des d'aquest punt de vista hi ha una gran oportunitat, però el que tenim ja és terrible, perquè per la classe treballadora que continua existint, la situació és fotudíssima, ja ho sabeu, però jo que ho documento us puc dir que la situació de la gent de les classes populars aquí a Catalunya és fotudíssima. I a mi el que m'indigna és que tot el tema nacional ho està amagant tot. I aquí sí acuso aquesta gent que ens volia portar a la presó, Mas i companyia, perquè aquests sí que són suficient, no vull insultar ningú, però aquests sí que han utilitzat la bandera, perquè sense aquesta bandera estaríem fora d'on estan des de ja molts anys, m'explico? I això és el d'això. I perdoneu per la llargada, Ha sigut un plaer. He penjat a la web, per exemple, la conferència del Sant Pere sobre les cendres de Prometeu, que és l'actualització del pensament narcista en termes d'ambientals. Avui tindrem una sessió dedicada al llibre del professor Martínez Alier sobre la seva experiència ecològica. Després, a la web de la... Si entreu a la web del seminari nostre, el seminari Marx de la web de la societat, tenim dos articles sobre financiarització de l'economia. Jo crec que és un tema que també valdria la pena que dediquem una sessió. I moltes gràcies per tothom.